Feeling 25, any del Paul Ryan, presentat al The Experience, el festival que es va fer a França. Vinga, som. Anem pel Feeling 25 del Paul Ryan, que comença amb una introducció de 16 caus, que la fem repetida, vale? La fem repetida aquesta introducció. Després explicarem que aquesta introducció es convertirà en un tag i que també es farà més endavant amb una sèrie sola del bon 3. Vale? Anem a explicar-la normalment. 7, 8, pas, arrossego, pas, temps, pas, mitja volta, pas davant, temps, punt, descaf, creuem, temps, i ara farem un clap, fregarem sobre la cuixa esquerra i un stop, amb 3 caps. 1, 2, 3. Vale? Per tant, si comptéssim, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tornaríem a repetir-la mirant cap a aquesta paret d'aquí. 7, 8, pas, no sé, un pas, pas mitja volta davant, punt, escaf, creuem, clar, freguem, pas tot. Això seria la introducció que faríem des del principi. Sí? Comptem-la tota? 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja tenim les dues parets i us hem d'explicar que cap a més endavant, cap a l'anònic al final, hi ha una sèrie de 3, de 3. Que començarem mirant a les 6, 12 i a les 6, i ens portarà davant i al final serà diferent. Per tant, faríem la primera normal, la segona normal, i quan féssim la tercera, que faríem el pas, mossego, pas, pas mitja volta davant, punt, escaf, creuem, aquí ja no faríem claps, saltaríem amb veus junts, 3 cops endavant, 1, 2, 3, i aquí acabaria aquesta sèrie de 3. Vale? La diferència és, doncs, que faríem 3 branques amb els mateixos caps, 16, 16 i 16. Sí? Per tant, l'única diferència seria que en vez de fer el clap, freguem i stop, faríem 3 salts endavant. 1, 2, 3, i així serien els mateixos caps. 7, 8, pas llarg i 2 stops, rock, estem, mig escap, pas, long, pas, rock, davant, punta mitja, punta mitja, pas, temps, slow, coast, estem, temps, caminem, 2, 3, estomac, rock, step, patada, flip, patada, patada. Sí? Això seria la part A. Fem-la comptant. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. També es farà en aquesta paret. Per tant, l'hem de fer aquí. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La part bé, farem 7, 8, obrim, amunt, obrim, amunt, obrim, juntem, obrim, creuem, sobre els puntos que us girem, i un, dos escuts, saltem, saltem, rock, creuem, rock, flip, va, pas un pas, va, pas en diagonal, punta, rolling mind, i seguidament, obrim, juntem, kick, kick, amunt, final. Això seria tot. Anem a fer-ho seqüencialment, sense fer aturades. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 8, obrim, amunt, obrim, amunt, obrim, jotem, obrim, creuem, girem, saltem, saltem, rock, estem, rock, darrere, pas, lock, pas, volta, guai, obrim, juntem, patada, patada, damunt.
7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquest bat té un petit tac, que és una B baixa, obrim, obrim, tanquem, tanquem, patada, canya, patada, darrere. Vale? Igualment la faríem aquí també. Obrim, obrim, tanquem, tanquem, patada, canya, patada, darrere. Sí? Comptem-ho, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 counts que també faríem aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Per tant, farem. Comencem a la vall, farem dos intros, anem a davant, farem dos A's, dos E's i un tac. Farem una sola intro, que ens portarà a la paret de darrere. Farem una A amb un pont, una B amb un tac, diguem-ne, i una altra B i una A amb un altre pont. Llavors farem tres intros, que són aquelles que al final saltarem tres vegades cap al davant. Sí? Farem una B, ja finalment, amb un tac, una segona B i acabarem amb dos intros com al principi. Acabem amb dos intros igual que al principi. Parats? Intro! Thank you.